Bona nit. L'escola Maria Galí de Can Boada vol fer jornada intensiva. Una mesura per intentar combatre l'alt grau d'absentisme en aquest centre educatiu. I és que aquest fet es produeix principalment durant l'horari de tardes. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. S'ultimen els darrers detalls tècnics i d'obra a l'alberg per a persones sense sostre. El ple d'avui ha de debatre la memòria tècnica i aprovar la revisió del projecte i el reglament de règim intern. La campanya de prevenció d'incendis d'aquest any serà més curta, només al juliol i a l'agost, i tindrà menys pressupost. La Generalitat hi destinarà 36 milions d'euros, 5 menys que l'any passat. El projecte de convertir el Consorci Sanitari en un hospital docent segueix malgrat els problemes pressupostaris. Encara s'ha de rehabilitar la finca de Torrebonica i posar en marxa un institut de recerca biomèdica. L'escola Maria Galí ha tornat a demanar fer jornada intensiva. Consideren que el canvi d'horari ajudaria a incrementar l'assistència a classe dels seus alumnes, sobretot a primària. Una petició que mares, pares i alumnes del centre han fet avui al carrer. Un centenar de persones, entre alumnes, pares i mares de l'escola Maria Galí, han dut al carrer la seva reivindicació de la jornada continuada. Protesten per la negativa que els acaben de donar des dels serveis territorials d'educació a la petició de fer les classes de 9 a 2 i no fins a 4:45 com ara. De fet, aquesta petició no és nova. Ja fa 2 anys que la direcció de l'escola demana la mesura per fer front a l'absentisme escolar a les tardes, sobretot dels més petits. Des d'aquest any, però, és l'AMPA qui s'encarrega de canalitzar la demanda. La proposta té el suport del 84% de les famílies de l'escola. Tenemos una cantidad de gente que vive fuera del núcleo y a nivel de transporte solo tenemos a 300 metros la línea 4. El absentismo que tenemos en P3, sobre todo en los niños pequeños, es súper alto porque no se acostumbran al horario, porque tienen muy poco tiempo para comer y regresar de casa al cole. Muchas veces se quedan dormidos y ya directamente no vienen. Segons la proposta, les classes es farien de 9 a 2 amb 25 minuts per esmorzar a les 11 i un quart d'hora de descans a l'aula a la 1. A les 2 els alumnes ja podrien anar a casa. Qui necessités servei de menjador, aquest seria fins a 4:45 de la tarda, l'hora que acaba l'actual horari lectiu. Aquesta mesura permetria també mantenir les activitats extraescolars amb el mateix horari que ara. Amb la protesta d'aquest dijous s'ha tallat el trànsit la ronda de Ponent durant 10 minuts. Ara esperen que la Generalitat el justifiqui la negativa a la jornada continuada, ja que, diuen, només han rebut el cop de porta sense saber el per què. Canviem de tema. Les llibretes d'un NIM seran vàlides sempre. A més, es podran seguir utilitzant sense problemes els caixers del BBVA. Així ho han explicat els responsables de l'entitat financera, sobretot arran d'algunes informacions que indicaven el contrari. L'entitat ha recordat que la integració de les oficines d'un NIM al BBVA comporta el canvi de números de compte i també una renovació de les llibretes d'estalvi. Tot i això, les llibretes d'un NIM són i seran vàlides sempre. A més, el canvi amb les del BBVA es podrà fer en qualsevol moment i quan el client ho vulgui. Les llibretes d'un NIM es poden utilitzar en tots els caixers del BBVA fins a nou avís per tal de facilitar les operacions dels clients. Les targetes de dèbit o bé de crèdit també seran vàlides fins a la seva data de caducitat. Més coses. L'alberg per a persones sense sostre de Terrassa està a punt d'entrar en funcionament. Tot apunta que podrà obrir el mes de juny. Aquests dies s'estan enllestint els últims treballs a l'antic condicionament terrassenc. La nova ubicació de l'alberg per a persones sense sostre i situacions d'emergència està a punt d'estrenar-se. Aquest mes de juny, o com a molt, just després de Festa Major, aquest servei municipal d'acolliment temporal s'estrenarà a l'edifici de l'antic condicionament terrassenc, al passeig 22 de juliol. Durant 10 anys s'ha ubicat en un local de Creu Roja. Les obres estan pràcticament enllestides i aquests dies s'ultimen els detalls més tècnics i de gestió. En aquest context, el ple de maig ha de prendre en consideració la memòria tècnica i aprovar la revisió del projecte, així com el reglament de règim intern del centre. El tràmit respon a la nova ubicació, però també als canvis i millores que comportarà. El servei s'oferirà en unes dependències municipals més àmplies i en millors condicions. Es passa de 20 a 40 places i s'amplien les tasques educatives i de reinserció per als usuaris, que poden estar un màxim de 2 anys servint-se d'aquest allotjament. Entenent que és un recurs que té una voluntat d'estada temporal. És a dir, justament per això realitzen tasques
socioeducatives i d'inserció per intentar garantir que hi hagi una via de sortida també d'aquesta situació i, per tant, una via de normalització social. Des del consistori recorda que els usuaris seran persones amb problemes residencials i que accediran al servei a través de serveis socials. En cap cas es tractarà de ciutadans amb problemes sociosanitaris, toxicomania o malaltia mental. L'Albert també ha de donar assistència en situacions d'emergència com onades de fred a l'hivern i aquelles persones que la policia municipal pugui trobar dormint al carrer. I aquest any la campanya d'incendis serà més curta i amb menys pressupost. I és que el govern català preveu un estiu més tranquil que no pas l'any passat, sobretot per les pluges que han caigut durant aquesta primavera. La campanya d'incendis d'aquest any serà més curta i tindrà menys pressupost. La Generalitat hi destinarà 36 milions d'euros, 5 menys que l'any passat. Ho justifica per la climatologia, perquè les pluges d'aquesta primavera, diuen, fan preveure una campanya amb incendis discontinus. Així doncs, estarà en marxa només el juliol i l'agost i la revetlla de Sant Joan en queda exclosa. Al dispositiu, entre bombers, funcionaris i voluntaris, hi haurà 6.271 efectius entre tot el territori català. S'hi afegiran els 7.500 membres de les agrupacions de defensa forestal. Es mantenen els mateixos mitjans aeris que l'any passat, 35, però es redueixen els punts de guaita. A la regió metropolitana nord, a la que pertany Terrassa i el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, hi haurà 5 punts, però té el reforç de diverses càmeres de vigilància. A més, Interior adverteix que cada vegada més els avisos arriben abans pel telèfon d'emergència 112. A la regió metropolitana nord, el Departament d'Interior té prevista una dotació ordinària total de 1.057 persones, bàsicament bombers, funcionaris i voluntaris. La dotació concreta només pel Parc Natural la farà pública la Diputació a mitjans de juny. D'altra banda, avui s'han entregat els diplomes als participants al programa Tastets d'Ofici. Enguany, 63 alumnes han participat d'aquest curs, un projecte que vol facilitar als joves la seva transició de l'àmbit educatiu al professional. 63 alumnes de tercer i quart d'ESO han participat aquest curs en el programa Tastets d'Oficis. Són estudiants que presenten certes dificultats per adquirir les competències pròpies de l'etapa educativa i amb aquesta iniciativa se'ls facilita la transició de l'àmbit educatiu al professional amb diversos tallers. D'aquesta manera els ajuden a dissenyar el seu itinerari i els estimulen en la presa de decisions. En aquesta 13a edició dels Tastets d'Ofici, els alumnes han pogut fer 22 tallers a diferents empreses col·laboradores per conèixer una dotzena de professions. La formació s'ha fet d'octubre a maig. Aquest dijous han rebut els diplomes acreditatius en un acte celebrat a Foment de Terrassa i amb la participació dels principals representants polítics municipals. És una manera molt bona, no, de tenir una visió laboral i, no sé, supongo que és una opció més a ver lo que es, cómo trabajar y eso. Y, no sé. Me ha gustado hacerlo porque hemos hecho más prácticas en empresas. He conseguido ya saber en qué estudios tengo que tener para hacer esos oficios que he hecho y lo más importante es la responsabilidad y la educación que hemos dado para ir a hacer los Tastet. Me ha gustado lo que hemos hecho el Tastet este y me ha... que he aprovechado un montón de cosas y me ha gustado mucho y me gustaría hacerlo otra vez. Aquest any el cost total del projecte ha estat de 8.600 euros. El finançament ha anat a càrrec de l'administració municipal de forma íntegra. Des de l'Ajuntament aposten per mantenir el programa, malgrat la manca de recursos d'altres administracions. Davant l'elevat nombre d'aturats, defensen la importància d'iniciatives com els Tastets d'Ofici. Estem realment davant d'un panorama preocupant i és evident que cal trobar mesures urgents per solucionar aquesta situació que estem en aquests moments. No? I des de l'Ajuntament, evidentment, no podem ser menys i, evidentment, posarem tot el que estigui a les nostres mans per poder fer front a tot això. L'acte ha finalitzat amb la tradicional foto de família de tots els participants. Molt bé, alguna més? Vinga, va. I aquest dimecres s'han entregat els premis als treballs de recerca de batxillerat. Els guardons volen potenciar la investigació entre alumnes i també professors. Enguany han participat un total d'11 centres de secundària. El Museu de la Ciència i la Tècnica ha acollit aquest dimecres l'entrega de la 13a edició dels Premis de Treballs de Recerca de Batxillerat. Aquest any hi han participat 23 projectes d'11 centres de secundària de Matadepera, Rellinars, Viladecavalls i Terrassa. En Ciències Socials, els reconeixements han estat per la història de l'hoquei femení a Terrassa, d'Arola i Car, del centre Montcau La Mola. El finalista ha estat un estudi sobre l'accessibilitat a Terrassa titulat Ciutat de les Persones, Ciutat per a Tothom, de Maria Vila i Àlex Urpegui, alumnes de l'Institut Torre del Palau.
En Ciències de la Natura, el primer premi ha estat per l'estudi sobre la fauna cavernícola de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Ubac, de Martín Navarro, de l'Institut Terrassa. L'exèrcit ha estat per una aproximació biològica a la crisi dels cogombres del 2011 dels alumnes de Montserrat Roig, Anna Lamora, Ferran Moreno i Aniol Ramon. En l'apartat tecnològic, el primer premi se l'ha endut Aida Picón, de la Torre del Palau, per un projecte de construcció d'una mà biònica feta amb materials reciclats i de baix cost. El segon premi ha estat per la construcció d'un rellotge de sol al pati de l'Institut Cavall Bernat a càrrec de Mohammadi El Nusabi. Els premis busquen incentivar la investigació entre tot el personal docent. El que pretenen aquesta convocatòria, aquesta ja llarga edició, és treballar el futur, és treballar pel futur. I d'alguna manera el futur, el present d'avui, allò que han passat per aquí, és aquest futur més immediat. I en un context i en un moment segurament complicadíssim, en un moment de canvi accelerat, i probablement de descensís. Incentivar i potenciar l'elaboració dels treballs, reconèixer l'esforç i la feina ben feta de l'alumnat i del professorat. A l'acte també s'han recordat els treballs guardonats en l'edició anterior, que aquest any han sortit editats en un llibret. I els expliquem ara que el mercat immobiliari continua en hores baixes. Per aquest motiu, el sector busca possibles sortides. Entre elles, àmbits com la rehabilitació o bé l'eficiència energètica. Avui, la patronal CECOT ha organitzat una jornada sobre aquesta temàtica. Diuen que vivim en l'era de les tres R's: rehabilitació, regeneració i renovació urbanes. Bàsicament perquè la construcció d'obra nova i la compra d'habitatges estan en hores baixes. Per això, la patronal CECOT ha organitzat una jornada sobre certificació energètica i rehabilitació d'edificis. El passat mes d'abril, el govern espanyol va aprovar el Pla Estatal de Foment del Lloguer d'Habitatge, Rehabilitació i Regeneració Urbana 2013-2016. El president de la patronal ha qualificat el pla, dotat de 2.421 milions d'euros, de potencial filó per l'activitat econòmica i empresarial. Antoni Abad ha dit també que la jornada se celebra en un moment molt escaient. Però l'oportunitat la tenim perquè el 1 de juny, si no vaig errat, doncs, entrarà en funcionament i per tant, doncs, això és tant com dir aquest cap de setmana, ja tindrem noves obligacions, nou marc, noves oportunitats. Aquest nou marc legal i tècnic pot marcar un punt d'inflexió perquè, diuen, és una aposta ferma pel lloguer i la rehabilitació enfront de la construcció de nous habitatges i també representa un impuls a la rehabilitació energètica. La dotació econòmica del pla es repartirà bàsicament en ajudes i subvencions. Per això, el centenar de constructors, arquitectes, enginyers i tècnics d'instal·lacions que han assistit a la sessió volien conèixer la normativa i com accedir al finançament i els ajuts. La jornada també ha servit per veure un cas de rehabilitació real d'un edifici. I l'Hospital de Terrassa aspira a convertir-se en hospital universitari. El projecte gira entorn a dos eixos principals. D'una banda, la rehabilitació de la finca de Torrebonica i de l'altra, la creació d'un institut de recerca biomèdica. La crisi no ha fet variar ni una coma el projecte de convertir el Consorci Sanitari de Terrassa en un hospital docent adscrit a la UAB. Tot i que el procés s'alenteix per problemes pressupostaris, l'horitzó de 2014 o 2015 encara és vigent, diuen els responsables. Per arribar a ser hospital universitari s'ha de rehabilitar la finca de Torrebonica que es va adquirir el 2010. Les obres es faran per fases i és on s'acumulen els retards. I en paral·lel s'ha de crear un institut de recerca biomèdica. L'embrió del futur institut ja funciona des de fa 6 mesos, la Unitat d'Investigació Biomèdica. Actualment, el centre disposa de 52 grups de recerca i han aconseguit finançament exterior gràcies a participar en 15 projectes d'investigació europeus, liderar-ne 2 i perseguir 2 o 3 més. Hem entrat a la lliga dels projectes europeus, que això tots els grans centres és el que estan fent, perquè en aquests moments on hi ha diners és Europa.
Les línies actives d'estudi són envelliment actiu, cronicitat i activitat física. L'objectiu és gestionar malalties cròniques i potenciar un envelliment més saludable de la població d'una manera més racional i també amb més eficiència econòmica. Utilitzant instruments de telemedicina, utilitzant les noves tecnologies, amb menys despesa sanitària i amb més confort per part del pacient, no? Però s'han fet més passes. L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional del Consorci llicenciarà la seva primera promoció el proper 27 de juny. A més, en un parell de mesos es podrà ofertar el postgrau en Emprenedoria Social i Sanitària, uns estudis que aspiren a convertir-se en referència per l'Estat i pel sud d'Europa. Obrim els esports amb waterpolo. El primer equip masculí del Natació Terrassa no patirà gaires canvis la propera temporada. I és que el conjunt agrenc manté el pressupost i també la continuïtat dels jugadors de la seva primera plantilla. La plantilla de waterpolo del Club Natació Terrassa no experimentarà canvis la propera temporada. Aquesta setmana els jugadors han anat signant les renovacions un any més, després de dos exercicis de retallades que van comportar la pèrdua de jugadors molt importants. El club agarenc ha pogut mantenir el pressupost del primer equip. Tots tenen interès per continuar, tots tenen la voluntat per continuar. Saben que quan tu estàs en plena temporada i estàs sentint veus que hi ha clubs que ho estan passant molt malament, doncs els nostres jugadors poden tenir la certesa que tenen certa estabilitat en el nostre club, que això no ha de canviar i això es nota en el joc. És a dir, que això et dona molta estabilitat perquè dona confiança també als jugadors, els jugadors han d'estar tranquils, saben que tenen continuïtat amb nosaltres. El Natació doncs tornarà a comptar amb els jugadors de major pes en la plantilla, com Ivan Gallego, Sergi Mora, Adrià Sanz o el porter Michel Diakonov, així com aquells que han anat agafant més responsabilitat aquesta temporada, com Òscar Aguilar, Ricard Alarcón, Jordi Pérez o Abraham Alcaide. Per l'any vinent, els joves, amb l'experiència d'aquesta temporada, tindran un major protagonisme. Hem invertit en ells, hem de tornar a invertir en ells, i hi haurà un moment que nosaltres, doncs, que cada cop el seu pes específic és el mateix, ha de ser més gran en el club. En principi, és l'estructura de la plantilla és la mateixa, és una plantilla que per dalt és molt més veterana, i per sota doncs, és una suma d'experiència doncs, que cada cop ha de produir més rendiment. El tercer lloc a la fase regular dona dret al Natació a jugar a la fase prèvia de l'Eurolliga. Tot i que el club no s'ha pronunciat públicament, Dani Nart dona per fet que l'equip no competirà a Europa per una qüestió purament econòmica. El tècnic agarenc augura màxima competitivitat del seu equip per la propera temporada, atès que hi ha clubs que perdran potencial amb la marxa de jugadors a l'estranger. Tot i això, per anar, l'Atlètic Barceloneta tornarà a ser el rival a batre. Doncs un dels jugadors del Natació no tindrà vacances aquest estiu, almenys de moment. Ricard Alarcón ha entrat en la preselecció per preparar el Campionat del Món de Barcelona. El seleccionador, el terrassenc Rafa Aguilar, ha cridat un total de 24 jugadors i Alarcón és l'únic integrant de l'equip terrassenc. Durant les properes setmanes, el combinat nacional s'entrenarà a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat. D'aquí a uns dies es tancarà la llista definitiva per participar al Mundial. L'Atlètic Barceloneta, que demà debutarà a la Final Four de l'Eurolliga, és l'equip que aporta més jugadors al combinat nacional amb un total de 7. Avui mateix s'han entregat els premis als concursos convocats a motiu de la Fira Modernista. Uns guardons a la millor ambientació que carrers, comerços o bé restaurants van preparar per la fira d'aquest any. El carrer de la Rutlla s'emporta el premi del concurs d'ambientació i engalanament de carrers Montse Prat, un guardó que aquest any arriba a la seva segona edició i que s'organitza amb motiu de la Fira Modernista. La Masia Freixa ha estat l'escenari aquest dijous a la tarda de l'entrega dels reconeixements als diferents concursos que es fan durant la Fira Modernista i que el regidor ha posat d'exemple de la implicació del comerç en la festa. En definitiva, és el que fa la fira, no? Un bon aparador a la Fira Modernista contribueix al paisatge d'aquesta fira, un bon carrer la dignifica, no? I en definitiva, tot i que l'important és participar, és fer fira, és fer modernisme, és fer ciutat, doncs està bé doncs, que entre els participants hi hagi un petit
un petit estímul i ens podem trobar així com ho fem avui ara. Pel que fa a la 8a edició del concurs d'ambientació de bars i restaurants, el primer premi ha estat pel Taller dels Silencis, del carrer Iscle Soler. El bar El Porró, del carrer de la Palla, ha estat el segon classificat, mentre que el Citos, de la plaça Salvador Espriu, ha quedat tercer. En la 9a edició d'ambientació de comerços i aparadors, el guanyador ha estat el comerç de roba de treball Munyat, a la placeta Saragossa. Casa Ferraz, del carrer Gavatxons, ha estat el segon classificat i LB Barcelona, del carrer 9 de Sant Pere, s'ha endut el tercer premi. L'èxit ha estat pel comerç de l'Irium, del carrer Cremat. En el concurs d'Instagram, que aquest any se n'ha fet la primera edició, el guanyador ha estat Joan Carles Castell, seguit en segon i tercer lloc de la Colla Castellera dels Minyons. El primer concurs d'Esplòric, una gincama per la fira modernista a través d'una aplicació de mòbil, la guanyadora ha estat Vera 084, amb 234 punts dels 240 possibles. Al primer Esplòric hi han participat 35 persones. Pel mes d'octubre, l'Ajuntament farà públics els guanyadors del tradicional concurs de fotografia de la fira modernista. Doncs de la fira modernista, la Festa Major de Terrassa, que tindrà una baixada d'andròmines. Aquest any, Voluntaris Terrassa ha presentat avui la primera edició de la prova, una cursa d'allò més divertida i on cadascú competirà amb un vehicle casolà i de tracció humana. La Festa Major de Terrassa tindrà aquest any la primera baixada d'andròmines, aquests estrafolaris i casolans vehicles amb propulsió humana. Serà l'1 de juliol a les 6 de la tarda. El recorregut s'iniciarà a la plaça Didó, baixarà per la Rasa i girarà per la Rambla fins a la meta a l'alçada de l'estació dels ferrocarrils. El circuit es tancarà amb bales de palla i pneumàtics per tal de garantir la seguretat dels pilots i del públic. Els promotors de la prova, Voluntaris Terrassa, han destacat que no és una cursa i que, per tant, no guanyarà el més ràpid. El jurat valorarà l'originalitat de l'andròmina, la diversió de la baixada i la puntuació d'un seguit de proves que s'hauran de superar durant el recorregut. És una baixada. Aquí el que nosaltres volem propiciar, doncs és l'espectacle. Repeteixo, no és una competició. Aquí no anem a competir. És més important anar-nos-ho a passar bé i venir amb ganes i il·lusió que no pas de fer un gran temps i de baixar el més ràpid. Abans de començar la prova, els participants exposaran els seus vehicles a la plaça Didó. Allà, l'organització garantirà que les andròmines són segures. Només han de complir tres requisits: que no tinguin propulsió mecànica i que disposin de direcció i frens. Les inscripcions es poden fer a la casa Sol i Palet i a través del correu electrònic. També hi ha un perfil de Facebook on hi ha diversos vídeos promocionals. Take me riding in the car, car, take me riding in the car, car. Take you riding in my car, car, I'll take you riding in my car. I feia 10 anys que Can Boada del Pi no celebrava la seva festa major. Ara un grup de veïnes, amb el suport de l'Associació del Barri, ha recuperat la festa, un programa d'activitats que començarà el proper 7 de juny. Can Boada del Pi recupera la seva festa major després de gairebé una dècada de no organitzar-la. Un grup de veïns, amb el suport de l'Associació del Barri i la col·laboració de la resta de comerços i veïns, han organitzat una àmplia programació d'activitats infantils, música, ball i esports que es faran els dies 7, 8 i 9 de juny. El singular urbanisme del barri, que diferencia tres àmplies zones, fa difícil l'organització d'activitats que aquest any es faran a l'entorn de l'avinguda de Can Boada del Pi. Yo creo que con el empezar otra vez a montar una fiesta mayor y la participación de muchos vecinos que no nos esperábamos tanta colaboración, yo creo que esto une más a la vecindad y para próximos años, si esto sale bien, queremos organizar más fiestas y poder disfrutar pues, del barrio, de los vecinos y para eso se trata, para que nos lo pasemos bien. La festa comença el divendres dia 7 a partir de les 6 de la tarda amb una gimcana, actuacions de grups de ball del barri i la discoteca mòbil al vespre. El dissabte l'ocuparan diferents tornejos de futbol i petanca, tallers i una cercavila amb el drac de Terrassa al capdavant. Un concurs de truites, un sopar veïnal i l'actuació d'un duo musical completaran la jornada principal. Per diumenge, més jocs, actuacions, un concurs de paelles i al migdia el suport de l'alcalde de la ciutat.
Més coses. Avui s'ha fet la segona representació de la cantata de Bruixes. El Teatre Principal ha acollit l'actuació dels alumnes de diferents centres de primària de la ciutat. Es tracta d'una obra amb música de Ricard Gimeno i lletra de Jesús Nieto. Bruixes ha treballat al llarg del curs amb més de 700 alumnes de 14 escoles de Terrassa i s'han programat 3 sessions. La iniciativa compta amb la col·laboració del grup de teatre d'Amics de les Arts, de l'Escola Municipal de Música, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa i també l'Ajuntament de la ciutat. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la nova exposició de l'espai GEDART. La Galeria Terrassenca acull la mostra Moments íntims d'Alejandra Caballero, un recull d'obres inspirades en pintors com Hopper o Degas. D'aquesta forma arribem al final. Recordin que la informació continua a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.